Bé, bones tardes a tothom. Bones tardes. Benvinguts a la secció d'Economia de Mallorca. Avui donem la benvinguda especial al PSIC PSOE, especialment a la seva candidata Francisca Lluc Armengol Socias, Francina, quinquera de 44 anys, llicenciada en farmàcia i en estudis de dret, i també l'acompanyen un munt de companys que estan aquí entre nosaltres. Expliquem-vos, per si algú no ho sap, que aquest acte d'avui no és una conferència de la Francina, no és una entrevista a la Francina, és un conjunt de propostes a un partit que aspira a governar, de com el cercle voldria ser governat. Per això m'estendré una mica més de lo habitual en aquestes circumstàncies. Sabeu que el cercle no és un partit polític ni aspira a governar, però vol participar. No vol deixar una cosa tan important com és la política només en els polítics que ens representen. I és que estem en un moment, jo crec, oportú, que és el moment d'unes eleccions importants, unes eleccions autonòmiques. Ja ho sabem, que en aquestes circumstàncies és delicat segons quines discussions, perquè ja ho va dir Quevedo fa més de 400 anys, nadie ofrece tanto como el que no va a cumplir. O, com diu un periodista a l'Aragonès, en Joan Riera, prohibit prometre i obligatori raonar, argumentar. Dos objectius per una renovació política. Estem d'acord? Animam des del cercle els ciutadans d'aquestes illes a participar, a opinar, a demanar explicacions i resultats, a votar en defensa pròpia. El cercle d'Economia de Mallorca, des de la seva independència de qualsevol poder polític i econòmic, vol aportar idees i iniciatives per tal de millorar la salut socioeconòmica dels ciutadans d'aquestes illes. És l'únic que ens mou el cercle d'Economia. Pensem que en aquests moments en què encaram una sèrie de processos electorals és operatiu, és oportú manifestar a la nostra societat i als partits polítics que aspiren a governar algunes propostes que creiem s'haurien d'encarar de forma urgent. Algunes d'aquestes propostes entenem que haurien de ser pactades en tots els partits polítics, sigui necessari o no sigui necessari, per governar me refereixo, perquè durin en els temps. És a dir, una de les coses que reclamam des del segle és estabilitat. No, però estabilitat en el sentit de que hi ha coses que no se poden fer si no duren més enllà d'una legislatura. I estem pensant especialment en l'educació i en sanitat, però amb altres coses. Aquestes propostes que fem són fruit d'una feina feta dins les comissions de cercle d'economia, a través de debats, a través de conferències, d'anàlisis, i dir-vos que d'aquesta feina de la qual jo estic molt orgullós em van sortir 76 propostes. D'aquestes 76 propostes hi ha hagut una feina d'homogenitzar i concentrar en 26 propostes, que són les que poden fer arribar amb anterioritat, i jo avui els concentraré en 6 blocs, perquè sigui operatiu per una tarda així de disfrutar entre nosaltres. Vull aprofitar per donar les gràcies als membres del cercle que han fet feina amb aquestes propostes. Hi ha molta de gent i no vull oblidar-me ningú, però sí que m'agradaria com a mínim en representació dels
caps de comissió que han intervingut, no? Josep Maria Boussà, en Josep Manuel Cardona, en Andreu Grimal, en Alicia Vallamazares, en Manel Perelló, en Marc Pérez, en Lluís Pinya, en Lluís Quecles, en Martí Ribas, en Carles Rullant, en Pep Vicenç i en Tomeu Cantallops, que fa una feina que és encomiable. Es tracta, doncs, de mitja dotzena de grans blocs que vos plantejarem per veure què n'opineu, què en penseu, quin grau de compromís voldríeu o estaríeu disposats a adquirir als ciutadans, i l'únic que te demana és concreció per tal de poder tractar les coses. Primer bloc, finançament autonòmic. No podem deixar de xerrar de finançament autonòmic. Hi ha qui avui en el diari opinava que només xerram de finançament autonòmic en les eleccions. Jo no estic d'acord. Sé que d'economia és d'una terra en això que fa molts anys. És vera que hem aconseguit poques coses. També és vera que les úniques que s'han aconseguit es van aconseguir estant de conseller d'Economia en cada manera, amb una feina, jo crec que sense ideologia, sinó molt ben treballada des del punt de vista tècnic i des del punt de vista rigorós, que és com crec que s'han fet les coses. Nosaltres creiem que és imprescindible un pacte d'estat per aconseguir un finançament autonòmic, per aconseguir un règim especial per a les illes, per aconseguir unes inversions, amb una solidaritat, clar que sí, una solidaritat finalista, limitada, respectant el principi d'ordinalitat i aportant solidàriament, però fins un cert punt. No insistiré en com hauria de ser, perquè jo crec que tothom està d'acord, inclús fins i tot el govern de Madrid hi està d'acord. El tema és que és complicat i crec, opinant des del sector d'Economia, que ens ha faltat fermesa en aquest sentit. Llavors, directament, perquè el tema és molt conegut i molt... Quines accions concretes que no s'hagin fet fins ara pensar dur a terme per tal d'aconseguir aquest millor finançament i aquest règim especial, inclús en el supòsit de que el partit que governi a Madrid sigui o no sigui favorable, pensi que no és el moment oportú. Bones tardes a tots i totes. Em permetrà que, com que és la primera intervenció, comenci per agrair en el cercle a la convidada, que m'ha pres un lloc magnífic per poder debatre, per poder parlar, i l'oportunitat que me donen també de poder-los explicar tant el nostre programa electoral com d'escoltar les seues propostes. També voldria agrair públicament la magnífica feina que fa el Cercle d'Economia. El CERC heu preparat un molt bon document, un document amb moltes concrecions en propostes i crec que molt coincident, per cert, en el que planteja el Partit Socialista en el seu programa electoral. Per tant, ja puc avançar que hi ha moltíssimes coincidències en el que heu proposat i en el que nosaltres també defensam de cara a les eleccions, tal vegada perquè durant tota la legislatura, i jo estic molt d'acord amb Andreu, hem parlat molt de moltes qüestions importants per a aquestes illes, i una de les que hem parlat moltíssim és el tema del finançament. Per ser concreta en el que se me demanda i perquè després puguen tenir temps en el diàleg, intentaré ser molt breu, si no me pegues una cosa, que jo és que som molt xerradora i no hi ha cap problema. Primer de tot, la forma en com ho farem és important. Crec que la forma com ho farem està molt explicada en com ho fèrem a la legislatura on vàrem poder aconseguir l'acord del sistema de finançament autonòmic. Nosaltres ho fèrem d'acord i sobretot en la palanca de la societat civil, que en aquell moment la plataforma per finançament autonòmic se va constituir, se la va liderar precisament el Cercle d'Economia, la persona d'en Alexandre Forcades, que era la meva cara més visible,
I jo crec que aquesta és la forma de fer-ho, des del diàleg i des de l'acord i des de que hi anem tots junts a Madrid, perquè tots som conscients que quan vas a Madrid has de ser valent i has de defensar amb valentia allò que pertoca en aquesta comunitat autònoma, que a vegades ens veuen com una comunitat rica i com una comunitat molt petita i per tant tenim dificultats per pressionar políticament així com toca. Per tant, la forma és conjuntament amb la societat civil. Jo sempre demano a els qui tenen possibilitats d'influir en el poder polític de Madrid, sigui de quin sigui, que ajudin a influir en allò que és més important, que és millora de finançament autonòmic en aquesta comunitat autònoma, per serveis bàsics de les Illes Balears, perquè saben que en el sistema de finançament això és el que ens hi jugam, en serveis en educació, en sanitat, en política social. Per tant, ho farem d'acord amb tots els que ens vulguin acompanyar des del govern i no només des de la força política que jo represent, sinó que jo també convidé a les altres formacions polítiques. Igual que en aquesta legislatura he tendit la mà moltes vegades al president Bauzá i li hem dit, escolta, anem junts a Madrid i jo me poso a disposició per fer-ho de forma conjunta. Desgraciadament el president Bauzá ha tingut una actitud de no parlar amb nosaltres, de no dialogar i per tant de no voler-nos en aquesta batalla que crec que era una batalla de tots perquè aquest és un tema d'estat en aquesta comunitat autònoma. Per tant, s'ha de modificar el sistema de finançament autonòmic i nosaltres defensam unes claus que a més també m'agrada dir-los que ho tenim pactat ja a nivell del PSOE estatal i per tant dins del PSOE s'ha recollit en el document que se va aprovar per part de totes les federacions i per part de l'executiva federal que el nou sistema de finançament autonòmic ha de correspondre al que ha de ser un estat federal i per tant el sopes que li pertoca a cada comunitat autònoma. I nosaltres hem inclòs juntament, que som els que certament van pitjar més, els socialistes de Catalunya, els socialistes valencians i nosaltres, que tenim unes connotacions a l'hora de parlar de finançament molt semblants, vam poder incloure el principi d'ordinalitat com el principi referent del nou sistema de finançament autonòmic. Per tant, crec que això és molt positiu per a la nostra comunitat autònoma. No només en la qüestió del sistema de finançament, que aquesta seria la pota immediata, a la negociació anar junts i pitjar molt el principi d'ordinalitat, o sigui, quan s'hagi repartit el pastel nosaltres no quedem ni un punt per sota del que estava abans que se repartís, que crec que és de justícia absoluta, nosaltres volem ser solidaris, però no volem quedar en pitjors condicions de quan estàvem abans de l'exercici de solidaritat, que això és el que vol dir l'ordinalitat. A partir d'aquí hi ha altres potes que són fonamentals en aquesta comunitat autònoma que són unes illes i això ho hem parlat moltes vegades i clar, jo m'apareix molt bé que tot arreu els ciutadans espanyols tinguin els mateixos drets i les mateixes oportunitats i per tant crec de justícia per defensar que en aquesta comunitat autònoma que són unes illes se mos ha de compensar el desavantatge que té el transport de la península aquí, no? I per tant defensam amb força un nou règim especial que desgraciadament tampoc en aquesta legislatura que s'havia de fer el 2014 el nou règim especial, desgraciadament no han tingut cap proposta per part de qui ens governa. Nosaltres també hem demanat que se fes una comissió parlamentària, no només del grup polític, sinó que hi participassin entitats com la que vosaltres representau per presentar un projecte de llei que el manco pactàssim a nivell de les Illes Balears i anem a defensar-lo a Madrid. No ha hagut aquesta oportunitat, per tant, tot convidar a que ho farem d'una forma oberta i dialogada i a defensar allò que és com a molt evident, no? Que els empresaris d'aquesta comunitat autònoma han de ser igualment competitius que la resta de la península i per tant s'ha de solventar el problema del transport. S'ha de solventar per mercaderies, s'ha de solventar per transport de persones, per residents que m'on anam i també afegim nosaltres, que crec que és novedós i que crec que és important de fer, com a mínim poder tenir l'espai per poder-ho explicar, és fet d'una tarifa plana entre els ciutadans espanyols. Per explicar-me, hi ha hagut recursos per subvencionar els passatgers que van en vague i està molt bé. I per tant, una persona que vol anar de Madrid a Toledo se la subvenciona. I jo demano que els que volen anar de Madrid a les Illes Balears també, no? I que per tant tinguem la possibilitat de fluxes entre turisme espanyol i persones, ciutadans que vulguin venir en aquesta comunitat autònoma i evidentment la necessitat de residència per sortir de fora. A dins del règim especial, no m'ho vull estendre molt bé que seria concreta i no ho sé, hi ha una part que és fonamental perquè depèn moltíssim la competitivitat d'aquesta comunitat autònoma que és tot el que fa referència a l'energia i crec que també els costos de l'energia aquí són els que són i també hauríem de debatre a dins d'aquest règim especial necessari. I la darrera pota que me queda i 2 segons és que mentre se feia el règim especial un dels acords que s'havia fet a la passada legislatura era que teníem unes inversions via Estatut d'Autonomia que havien d'arribar cada any
i ho hem discutit moltes vegades en el Parlament, i la realitat és que en aquesta legislatura ens han arribat 0 euros. No ha hagut la voluntat política de la negociació. Jo afegeix que nosaltres estem disposats a negociar, i si no va haver-hi negociació també estem disposats a anar als jutjats. No és la postura que m'agrada més, però crec que no ens podem deixar perdre 1.000 milions d'euros en aquesta comunitat autònoma quan tenim, per exemple, una xarxa de depuració tan deficient com la que tenim i que necessitem invertir per poder estar a l'altura de les circumstàncies. Saps, ja, estem d'acord en què? Com? Perquè què és el que faríeu de diferent del que s'ha fet fins ara i que no ha sortit a terme? Tot, perquè és que no s'ha fet res. No, és que és molt important això. És important tenir una proposta consensuada en aquesta comunitat autònoma, cosa que en tota la legislatura jo ho dic amb tristesa en això. Jo he estat cap de l'oposició durant tota la legislatura i el president Bauzá no m'ha cridat ni una vegada per parlar en què estem d'acord per aconseguir millor finançament. Per tant, hem de tenir consens, hem de tenir una proposta política, hem de saber què volen donar. Jo dic, nosaltres tenim clar el principi d'originalitat, tenim clar que s'ha de revisar per el finançament en termes sanitaris, nosaltres creiem que són les comunitats autònomes més mal finançades, és bastant evident, en termes educatius. Després hi ha d'haver l'espai de negociació política, sense cap dubte. Hombre, la pressió. Segons que, en fi, una batalla campal no la poden fer. Però feu posar-se una posició ferma davant sigui qui governi. No, i jo diré més. Jo tenc molt clar, perquè estic en política, perquè estic en el PSOE, però jo tenc molt clar que vull ser presidenta del govern de les Illes Balears per defensar els interessos dels ciutadans d'aquesta comunitat autònoma. I jo lluitaré amb valentia hi hagi qui hi hagi a Moncloa. He de dir també que me serà més fàcil si hi ha Pedro Sánchez que no. Si continuen els mateixos, no. No, perquè jo crec que també s'ha demostrat històricament, i crec que també val la pena dir-ho, perquè si no crec que seria una falta a la veritat, que a la legislatura nosaltres hem governat 2 vegades en aquesta comunitat autònoma, 2 legislatures, 99-2003, 2007-2011. 99-2003 hi havia aquí un govern progressista, a Madrid hi havia el govern de majoria absoluta de José María Aznar, que ens va posar un sistema de finançament autonòmic que ens va deixar 21 punts per sota de la mitjana per càpita a nivell de l'Estat. Després varen governar a una època que hi havia el president antic, amb el Carles de conseller, i el president Zapatero a Madrid. I varen aconseguir un sistema de finançament nou que no és vera que no s'aconseguís res o que no s'aconseguís poc, sinó que s'ha fet un vot històric perquè van passar dels 21 punts per sota a escassa mitjana. Per tant, és una pujada històrica, la més important que hi ha hagut sense cap dubte. I a més aconseguirem el reconeixement de la insolidaritat en les inversions estatutàries. Per tant, jo crec que hem demostrat que som un partit seriós, que som un partit que sap posar gent sèria al front de conselleries claus, que sap negociar, perquè ho van plantejar des del rigor i ho van saber plantejar des del consens i diàleg amb la societat civil. Per tant, crec que hem demostrat que quan nosaltres hem governat hem aconseguit passes importants en temes de finançament i nosaltres ho volem tornar a demostrar perquè ara cada vegada és més necessari que mai. Segon bloc, allà on indubtablement el sector d'Economia s'hi ha involucrat i a més demana anava a dir exigeix no podem exigir un pacte, una negociació més que mai perquè tingui una estabilitat en els temps, que és l'educació. Tarja Halonen, presidenta de Finlàndia, país líder en l'educació, va dir que un poble intel·ligent i educat no accepta els corruptes ni els incompetents. En canvi, un poble ignorant desperdicia recursos, s'empobreix, viu d'il·lusions i és terreny abonat per la demagògia. Un exconseller d'Educació del PP ha dit recentment que l'educació a Balears està en una situació d'emergència. Segons el Ministeri d'Educació, el 26 de gener d'aquest any, va dir que Balears té una taxa d'abandonament escolar prematur que és la més alta d'Espanya, amb un 32,1%. Euskadi i Cantàbria, no és casualitat, estan per davall del 10%. Finlàndia, un 9,3%. La Unió Europea, un 12%. És a dir, que estem 3 vegades per damunt. És una opinió unànime que el factor que té més influència sobre la qualitat de l'educació escolar és el professorat.
la seva formació inicial, els processos de reclutament, les condicions laborals i d'entorn en què es desenvolupa la seva activitat és un factor clau per la qualitat de l'educació. El catedràtic de SUI, Jaume Sureda, ha fet un treball molt recentment en què diu que la societat espanyola valora amb un 7,4 els mestres i els polítics amb un 1,5. No ho dic perquè tu siguis polític, sinó pels mestres. Hi ha una cosa que encara mos crida més atenció, que diu en Jaume Sureda que les polítiques de l'administració, bueno, no ho diu Jaume Sureda, ho diu l'estudi que ha fet, que les polítiques de l'administració educativa són la font d'insatisfacció més important dels mestres de les Illes Balears. Això és molt fort des del seu punt de vista. I per altra banda, i passant de l'educació a la cultura, l'any 2012 el govern balear va dedicar el 0,04% del PIB a la cultura, la xifra més baixa de totes les comunitats d'Espanya. Extremadura un 0,25%, 6 vegades més. Els nostres joves no llegeixen i en conseqüència no saben xerrar i expressar-se correctament. Nosaltres estem per una campanya específica per gestionar aquest tema i hem demanat, no sé si avui està per aquí d'en Gabriel Gené Manila, que ens ajudi amb aquest aspecte. El Cercle, juntament amb moltes altres entitats de la nostra societat, està a favor d'un pacte social per un model d'educació de qualitat. No sé si soc jo o és el sistema. Estem per un pacte social estable, per un model d'educació de qualitat basat en garantir un finançament suficient, òbviament, potenciar l'autonomia pedagògica, organitzativa i de gestió dels recursos dels centres lligada a una avaluació permanent, reforçar el paper dels equips directius dels centres en directors escolars, líders capaços de promoure innovació enfocada a l'aprenentatge de l'alumnat, introduir en els centres escolars tecnologies educatives actualitzades, modernitzar i professionalitzar els equips de la Conselleria d'Educació, reestructurar la formació i la carrera professional dels docents, afavorir el desenvolupament de la formació professional, vincular el model lingüístic en l'autonomia dels centres per al bon aprenentatge de les llengües oficials, amb un tractament preferent de la llengua pròpia, com diu l'Estatut, i una estrangera. Fomentar la lectura en un projecte específic. En cas de governar, quin tipus de compromís estable i negociat esteu disposats a assolir? Jo podria començar per dir que 100% d'acord amb les propostes que feis des del Cercle i que, a més, crec que és fonamental i necessari un pacte social per l'educació pública, inclusiva i de qualitat en aquesta comunitat autònoma. També, durant aquesta legislatura, desgraciadament ha passat el que ha passat i tothom és prou conscient i, com mai, hem viscut una situació de crispació a dins les aules i de tal vegada de les pròpies institucions públiques de desprestigi o de desprestigi públic, d'intent de desprestigi públic del que és els docents i els mestres, que jo comparteix que estiguin ben valorats perquè li encomanem el millor de nosaltres mateixos, que són els nostres fills. Per tant, és evident que l'aspecte social l'han de tenir. Per tant, és fonamental un pacte social per l'educació. El Partit Socialista l'ha defensat sempre i no només l'hem defensat ara que hem estat a l'oposició, no només el defensam ara que estem en una precampanya electoral, sinó que la darrera legislatura, on vàrem tenir l'oportunitat de gestionar la Conselleria d'Educació en aquesta comunitat autònoma i que la teníem del Ministeri d'Educació, on era el ministre Ángel Gabilondo, vàrem estar a punt d'aconseguir un gran pacte estatal a l'educació pública. Desgraciadament la senyora Cospedal va veure que hi havia eleccions autonòmiques i va decidir posar per damunt els interessos de partit que per damunt uns interessos que eren clarament de societat i que en aquesta sí que és fonamental. I a més en aquesta comunitat autònoma, jo ho he dit moltes vegades i ho puc repetir avui,
aquesta comunitat autònoma fa una valoració clara de que inverteix en educació, inverteix en formació, inverteix en innovació, invertim en cultura, o tenim poc present i sobretot tenim molt poc futur, i aquesta és una realitat crec que més que objectiva. Per tant, nosaltres sí a fer un gran pacte social i polític per l'educació en aquesta comunitat autònoma, a que entrin totes les forces polítiques, i aquest és el nostre plantejament, i aquest és el que ens agradaria aconseguir per tant de l'acord de negociació, un pacte que garantisi un finançament adequat a l'educació. Nosaltres hem proposat el blindatge de pressupost tant de sanitat com d'educació a l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears, igual que ho proposam a nivell estatal amb el blindatge pressupostari per les polítiques socials lligades sobretot en el tema de la sanitat. Per tant, amb finançament adequat, amb un plantejament seriós de que necessitam un pla d'infraestructures educatives perquè tenim una situació realment dramàtica quan un se passeja per les escoles públiques d'aquesta comunitat autònoma amb deficiències molt greus que no ajuden a tenir una educació de qualitat sinó més aviat a tot el contrari, amb un plantejament de retorn de drets perduts, de retorn de drets laborals dels docents, de retorn de drets dels alumnes a tenir un programa de suport als nens que tenen més dificultats, d'atenció a la diversitat, perquè nosaltres som una comunitat autònoma amb moltíssima gent d'arreu del món que ve a viure en aquesta comunitat autònoma i que per tant necessitam l'atenció a la diversitat a les aules, amb un plantejament molt clar de respectar l'autonomia dels centres, no només respectar-la sinó donar-li ales, malgrat la LOMQE, que com vostès saben a nivell estatal està aprovada, resta molta possibilitat en els consells escolars i per tant a la participació dels pares i mares. Jo hi estic radicalment en contra. Jo crec que en l'educació dels infants hi han de poder decidir tothom, no només l'institució, conselleria, no només els professors, que també, sinó d'una forma determinant crec que els pares i les mares també han de poder dir la seva a dins com volen l'educació dels seus fills. Per tant, nosaltres a dins estirar la legalitat en el màxim donarem les possibilitats de presa de decisions en els consells escolars que, malgrat repeteix, salon que lleva, i espero que salon que duri poc temps, perquè hi ha un acord unànim de totes les forces polítiques per poder-la derogar si és escàs a nivell estatal. Per tant, plantejament de finançament, plantejament de retorns de drets, plantejament d'autonomia dels centres, plantejament, que m'apareix important també dir-ho, de retornar la confiança, la il·lusió i les ganes en el professorat. I crec que això també serà una feina que durarà el seu temps, que durarà la seva complicació, perquè hem viscut una legislatura d'agressió i, per tant, retornar la il·lusió és complicat. I per tant aquesta també serà una de les qüestions en les que haurem de fer més feina i des d'un pacte social que sigui estable. La qüestió lingüística que no vull defugir, el Partit Socialista fa el plantejament que fa el cercle de dir la llengua no ha de ser, mai havia estat de fet un problema en aquesta comunitat autònoma. Jo crec que hi havia grans consensos de totes les èpoques polítiques. Aquí havíem governat tots els partits polítics i mai havia passat absolutament res del que va succeir durant aquesta legislatura. Per tant, la llengua no serà un problema per nosaltres, sinó que és un element d'entesa i l'escola pública ha de garantir, sens dubte, el coneixement de les dues llengües oficials, amb preponderància de la llengua pròpia, com marca l'Estatut d'Autonomia, i les possibilitats d'una tercera llengua, amb recursos i amb acord amb la comunitat educativa, que és com crec que s'han de fer les coses. I el problema greu que tenim, que és allà on hem de posar totes les forces, és l'abandonament escolar en aquesta comunitat autònoma, que en aquesta legislatura, després de que ens havíem venut que havia de ser les autopistes de l'educació, que havia de ser la gran legislatura de l'educació, hem augmentat 2 punts l'abandonament escolar. A la nostra legislatura van disminuir 4 punts. No és suficient, no, però cada un encaminat per camins també diferents i també és bastant avaluable. Hi ha partits polítics que pensen que les escoles estan excessivament polititzades i hi ha membres del cercle d'economia que pensen que els professors alguna culpa deuen tindre de tot això. Nosaltres el que demanam és una avaluació dels professorat i en el cas que hi hagi professors que no compleixin els objectius, inclús puguin perdre's el lloc. Què n'opineu d'això, d'aquestes dues coses? Primer de tot, jo no estic d'acord en que els professorats o que les escoles estiguin polititzades, no? I crec que ha estat el discurs que ha fet molt el president Bauzá per justificar tota una política que és absolutament erràtica, que pedagògicament és un desbaràs
barat i que ens ha creat una situació absolutament no desitjada en les escoles. No? El fet que haguem de demanar un curs normal a les aules vol dir que moltes coses no s'han fet bé durant aquesta legislatura. Jo crec que és bastant evident. Jo no estic d'acord en que hi hagi politització a dins els centres, jo no ho he viscut així. Vull dir, tothom té les seves experiències personals i les que coneix, i jo el que he viscut, que vull tocar el tema de les avaluacions del funcionari públic, a mi m'apareixen molt bé, la rendició de comptes, no? Convendria que la Conselleria de la Inspecció de Treball, en vez d'haver-se dedicat 4 anys a perseguir si hi havia una senyera penjada o no a un pati, hagués avaluat la tasca que se feia dins les escoles. M'apareixia molt més normal, però estan obsessionats amb unes coses que no són les adequades per garantir una millor educació. Ja dic, les dades són les que són, hem augmentat 2 punts en l'element escolar. Quan miram els coneixements d'idiomes d'aquesta legislatura, els infants d'ESO han baixat les seves competències lingüístiques en català un 11,6% i en castellà un 8,3%. Per tant, tot el que s'ha fet, com a mínim, ha estat molt contradictori en què millorem la situació dels alumnes, que en teoria se suposa que és el que s'hauria de voler fer. I afegeix una pota social de l'educació que també és fonamental. He viscut una legislatura dramàtica, jo he dit de retornar drets en termes educatius, però també en termes socials, de reducció de beques escolars, de reducció de beques de menjador, de reducció de beques de transport, de forma que, i ho vull dir perquè jo he fet homenatge als professors durant tota la legislatura i ho vull seguir fent, hi ha molt d'infants que han pogut tenir una menjada diària, no perquè el govern els hi hagi garantit, sinó perquè molts de professors i famílies, de la seva pròpia voluntarietat, han fet recol·lectes per donar menjar als que no tenien. I això també ho han fet els professors, d'una forma absolutament altruista i gratuïta. Per tant, jo més que fer política el que han fet és defensar un espai de l'educació pública que, desgraciadament, qui governava l'estava trepitjant. Mai més ben dit. Un altre... un altre bloc que nosaltres des del segle el considerem bàsic també per fer un pacte d'estat i estable, que és salut i benestar. Unes dades, segons en Rafael Bengoa, del Teuto Business School, i és director del sistema de salut de l'OMS, diu que dins de 15 anys, és a dir, l'any 2030, hi haurà 1 milió d'espanyols amb demència senil i Alzheimer. L'any 2060, el 15% de la població espanyola tindrà més de 80 anys. L'any 2013 era tan sols del 5,6%. En conseqüència, la demanda assistencial creixerà entre un 10 i un 15%, diu, en els propers 15 anys. Segons això per un costat. Per l'altre costat, i segons l'OMS, entre el 20 i el 40% de la despesa sanitària es perd per ineficiència. Necessitem més recursos, òbviament, però no basta. Hem de transformar el model assistencial per ser més eficients. Segons el Rafael Bengoa, diu que hem de fer canvis organitzatius, de gestió, tecnològics, un model més participatiu, més connectat, més eficient, més sostenible. Clar, tu me diràs, aquest senyor conseller de Sanitat del Govern Basc tenen el doble de finançament que nosaltres, d'acord? Però es poden fer moltes coses, s'han de fer moltes coses. Si no, anem a l'escol·lapse. L'any 2011 la despesa total del sistema sanitari espanyol va ser de 2.095 euros per habitant. 1.530 d'aquest 2.095 eren públics i el resta privat. D'aquests 1.530 de despesa pública, 1.322 es gasten des de les comunitats autònomes. A Balears és la comunitat que menys gasta, juntament amb Andalusia, a 1.144 euros, Catalunya 1.342, Extremadura 1.526, el País Basc 1.632. Des de l'any 2009 a Espanya s'han retallat 7.000 milions d'euros en despesa sanitària, un dels països europeus on més, el que es tradueix en menys recursos i increment de les llistes d'espera. No xerraré de les llistes d'espera de Balears, que són prou conegudes, però les necessitats creixen, i creixen degut a un major envelliment, a les innovacions terapèutiques i diagnòstiques, l'increment d'immigrants, un 20% de la població balear és estrangera, la meitat d'ells de la Unió Europea, el doble de la mitjana nacional. Proposam
un gran pacte en aquest sentit, perquè amb finançament o sense finançament s'han de fer coses. Si no modificam l'organització de forma que els recursos s'empleïn d'una manera eficient, consensuant indicadors que permetin una avaluació contínua comparant la gestió i el resultat dels diferents hospitals i centres de salut, no és una utopia, a Catalunya es comença a fer, doncs arribarem a el col·lapse. No ens podem excusar només, i és veritat, en el finançament. Haurem d'adaptar el sistema sanitari a les noves necessitats i a la creixent dependència. I haurem de fer un pacte en la comunitat sanitària, en els altres partits i en la societat civil. Què en penseu? Primer de tot, la meva primera reflexió és que la sanitat ha de ser un dret, i per tant un dret no se negocia, és inherent a la persona per fet de ser ciutadà. Nosaltres, que he dit abans, som un partit amb llarga experiència de govern. L'any 86 van per aquesta llei general de sanitat, el ministre Lluc, vàrem aconseguir el dret universal a la salut. Per tant, primer de tot, tornarà a ser un dret i tornarà a ser universal. A mi m'apareix que una de les qüestions més flagrants, injustes i cruels d'aquesta legislatura ha estat la retirada de 20.000 targetes sanitàries a ciutadans d'aquesta comunitat autònoma. És un fet cruel contra el ciutadà que li lleva l'atenció, sense cap dubte, però tampoc a nivell d'eficiència de despesa no és una meravella, sinó més aviat tot el contrari, perquè tens un problema de salut individual que te pot esdevenir un problema de salut col·lectiva que després és molt més costosa també econòmicament. Per tant, primer de tot, garantir que la sanitat és un dret, la salut és un dret universal i ha de ser de qualitat. Nosaltres, el nostre plantejament és, evidentment, necessitar més finançament, això ja ho hem dit a la primera part, per tant no ho tornaré a repetir ara, però que a més hem de gestionar amb més eficiència, perquè certament podem eliminar alguna despesa de millor gestió i millor eficiència en la gestió pública, sense cap dubte, sobretot en els grans hospitals, hi ha una despesa molt més accentuada en el sistema de salut pública de les Illes Balears. Quines són els nostres trets identitaris del projecte que plantegem en temes de salut? Primer de tot, reforçar molt l'atenció primària, per reforçar l'accessibilitat del ciutadà en el servei de salut. Nosaltres no estem d'acord en que se tanquin els centres de salut a les 5:30 del capvespre, creiem que llevam drets en el ciutadà, però a més també encarim el sistema, perquè un ciutadà que va a urgències a l'hospital sempre és molt més car d'atendre que no via atenció primària. L'atenció primària l'hauríem de reforçar amb molt més pressupost, amb molt més capacitats per poder atendre moltíssimes de qüestions que se poden atendre via atenció primària i no se necessita anar a l'hospital. Necessitant reforçar d'una forma molt clara tot el que és l'estratègia de crònics, i apuntaves en Rafa Bengoa, que va ser conseller d'en Patxi López, perquè en Patxi també va fer un govern, jo crec que amb gent molt potent. El vàrem dur precisament la Fundació Vial Alomà aquí el Partit Socialista en aquesta legislatura perquè ens fes una xerrada d'aquesta qüestió. La passada legislatura amb en Vicenç de Consell vàrem començar amb una estratègia de crònics, perquè la realitat de la piràmide poblacional és que de cada vegada viurem més anys, això està molt bé, però tindrem unes situacions de major dependència, de major cronicitat, i per tant no s'ha d'atendre igual a un malalt que té una malaltia concreta a un malalt que té una cronicitat i que per tant necessita de diferents serveis i de diferents interrelacions. Ja has de saber fer un itinerari concret per la cronicitat a dins del sistema sanitari i aplicar polítiques de sociosanitari que per llocs com Catalunya, com tu molt bé deies, fa molts anys que van molt avançats respecte a nosaltres. Necessitarem espais també per fer polítiques sociosanitari. Tenim Son Dureta que mos cal, que això també és una de les qüestions greus en aquesta comunitat autònoma i que per tant necessitarem també invertir en els espais sociosanitaris per fer política adequada en tot el que és la cronicitat i les persones en dependència. Ja que part de dependència, dic que nosaltres som partidaris de tornar a impulsar la llei de dependència per garantir el dret de la persona que té la dependència, sense cap dubte, que és el primer, però també com a forma de creació de llocs de treball diferents lligats en el món social. Per tant, millorar l'accessibilitat, posar més recursos públics
i la nostra idea és la millora de la situació en les llistes d'espera, que són dramàtiques en aquesta comunitat autònoma. Tampoc no és eficient des de la despesa pública llevar tant de recursos a la sanitat tancant moltes consultes i molts de quiròfans els descapvespres, que és el que s'ha fet durant aquesta legislatura per llevar sous doblers en els professionals, i després hem tingut que se mos han triplicat i duplicat les llistes d'espera, i això és molt més car, perquè és molt més car curar que prevenir, i això crec que també tots ho sabem, i per tant és un estalvi a curt termini, però és una despesa molt més alta a llarg termini, que és que interessa, encara que sobretot interessa que la persona que té un problema de salut no es pugui ser atesa en tota la rapidesa. I també crec que no és menys important, nosaltres fem una aposta molt forta per tota la política de salut pública, que tots els programes de salut i de prevenció gairebé s'han reduït a una qüestió absolutament miserable. I així ens han augmentat els casos d'UVIH en aquesta comunitat autònoma, tota la situació de drogodependència ha deixat de tenir l'atenció que necessitava per part de les administracions públiques i ens repunten casos en aquesta comunitat autònoma. En definitiva, tot allò que afecta salut pública, tenim problemes greus com a sistema sanitari, i hem donat compte quan hi ha hagut una situació de malalties epidèmiques on han petat per molt de costats. Per tant, necessitam més recursos, necessitam més eficiència, necessitam també valoració del personal, necessitam un sistema de sanitat, de salut públic, de salut, una conselleria de sanitat que sigui estable. Crec que això també és important, no? 3 consellers de salut i 100 directors generals de salut no ajuden a que hi hagi una estabilitat, un projecte clar, sanitari, on la gent sàpiga a què ha de respondre i que hi hagi un bon servei i un bon dret garantit en els ciutadans i ciutadanes. És a dir, entenc que estaries d'acord en ares amb aquesta eficiència que l'OMS situa entre un 20 i un 40%, m'agradaria saber quina és l'eficiència balear. És consensuar indicadors no només en sos professionals, sinó també des de la conselleria. Fer un seguiment que sigui transparent, públic, per tal que sigui motivador per millorar l'eficiència, en definitiva. Sense cap dubte. Nosaltres, de fet, quan en Vicenç era conseller, vàrem plantejar ja, que després no s'ha pogut implementar del tot, el tema de la central de compres per reduir la despesa sanitària, que és molt important, però ho afegia, i a més, clar que sí, els indicadors i l'avaluació, sobretot allà on la despesa és més forta, és a dir, dels hospitals, els camps de servei, per tant, atendre molt bé quina especialitat estem donant el servei de salut, en quines condicions i en com i en quin preu. Jo crec que hauríem d'avançar, com fan molts de països europeus avançats, i a mi m'agradaria que el ciutadà sapigués què costa en el sistema públic l'atenció sanitària quan nosaltres anem a un hospital, a unes urgències, o anem a fer-nos una prova, una colonoscòpia, o anem a fer-nos una prova diagnòstica. Hauríem de ser capaços de centrar-ho i que tinguéssim els indicadors prou evidents per saber això costa tant, i evidentment té els resultats que té, però jo vull dir una cosa que me pareix que s'havia treballat molt amb indicadors, s'havia treballat molt en transparència. És fonamental que sigui transparent el sistema sanitari també, perquè sabem que hi ha molta gent que el qüestiona constantment, perquè també hi ha un interès molt fort de la privatització del món de la salut, en la que jo estic radicalment en contra. I per tant és molt bo que hi hagi indicadors clars de transparència de cada euro públic, com se gestiona i quin retorn té cap a la societat. En aquesta legislatura, durant els 4 anys, no s'ha fet ni la memòria de l'IDSalut. No tenim cap data ni una, cap. Les llistes d'espera és un misteri i m'ho pareix, vull dir també que nosaltres volem garantir el dret del ciutadà a que el ciutadà ha de saber quan entra en el sistema i en quin lloc de la llista d'espera està col·locat, que ara això és impossible. És impossible. Des del moment que entra a quan és atès. I hem de garantir el seu dret a la denúncia de l'administració. O sigui, el decret de garantia i demora que hi havia la passada legislatura, on tu tenies en 6 mesos, com a màxim, seràs operat. Segons quines malalties, que, per exemple, lligades a les dificultats. No? Bé, i si no t'ho fan,
tu has de poder reclamar via judicial a l'administració. Aquest és el nostre compromís, perquè em pareix que el ciutadà té dret a saber quan se'l tractarà, com se'l tractarà, i té dret a saber una segona opinió mèdica, i té dret a saber moltes coses dins el sistema públic, que això se pot garantir. A això se li diu transparència i se li diu seguiment dels resultats. És a dir, no 3 milions d'indicadors que mos duguin a la confusió, sinó el consens damunt un número reduït d'indicadors de forma transparent i fer un seguiment i poder-los comparar el que passa a Manacor, el que passa a Inca, el que passa a Palma, el que passa a Barcelona, el que passa a Sabadell, de forma que el ciutadà sàpiga on està situat i s'hi va millorant, i tampoc m'haurà de fer vergonya o tenir por que en algun moment i en algun indicador estiguem molt mal situats, perquè el diagnòstic de saber on estem ha de ser un incentiu per millorar respecte d'això. Sempre apostant per la transparència. Transparència no vol dir tens aquí una carretada d'informació i ara no saps res, sinó uns indicadors consensuats amb un seguiment i en transparència. Molt bé. Fins aquí. Passem al quart bloc, partits polítics. Partits polítics i administració pública. Els espanyols pareixen, per el que llegeixo, decidits a que el PP i el PSOE comparteixin protagonisme amb altres partits i que el pacte sigui, almenys en general, no estic particularitzant, i que el pacte sigui el motor de la vida política. Repeteixo, que el pacte sigui el motor de la vida política. Segons un estudi del Centre Reina Sofia publicat per el diari El Mundo, el 46% dels joves espanyols d'entre 18 i 25 anys no confia en la política convencional. Encara que el 73% s'interessa per la política, molt més que abans. Els ciutadans sembla que diuen, per aquestes enquestes d'estudi fet per Centre Reina Sofia, no volen donar un xec en blanc en els polítics. Escolliran aquells que siguin capaços de solucionar els seus problemes. Jo deia al principi que animo als ciutadans de Balears a votar en defensa pròpia. Me referiré a això. És urgent recuperar la confiança perduda conseqüència de la corrupció, de la ineficiència i de la mediocritat. Per això proposam reformar la llei electoral. Sabem que és difícil, però reformar la llei electoral. Substituint les llistes tancades i bloquejades per llistes obertes, semiobertes, desbloquejades, generalitzant els processos de primàries obertes, limitant els mandats. En qualsevol cas, el més important per part del segle és consensuar el que sigui per tal d'assegurar que prima el ciutadà davant la cúpula del partit. Pel que fa a l'administració pública, pactar amb els agents implicats en les diferents àrees de gestió, centres d'ensenyament, centres de salut, conselleries, empreses públiques, els indicadors més representatius per tal d'avaluar els resultats de la gestió, publicar-los i comparar-los per fomentar les millors pràctiques. Seleccionar els alts càrrecs, i aquí deixem una satisfacció quasi personal, quan vaig sentir-te que deies quasi les mateixes paraules de la nostra proposta, no? Que supos que se n'ha copiat a tu, no? Seleccionar els alts càrrecs amb processos transparents en base a mèrits i capacitats i en disposició a sotmetre's a controls efectius en assumpció de responsabilitats. Reduir, ja sé que això sonarà tal, però és que fa poques setmanes van tenir un debat en tres empresaris estrangers radicats aquí a Balears i els demanàvem què era per ells el més important, no? I el més important era que no es paguessin bé i reduir les burocràcies. Jo, ingenu de mi, pensava, si ja quasi no en tenim de burocràcies, es van por a riure, no? Simplificar els tràmits administratius.
Aquestes són les nostres propostes en quant a regeneració de la vida política i de l'administració. A veure, no mos en copia cates dos, no? Totes han coincidit, perquè és una necessitat, sense cap dubte. A veure, el sistema constitucional que dona el sistema democràtic que tenim i per tant dona protagonisme i espès de moltes coses en els partits polítics té unes coses que són molt bones però té una part que és imperfecta, sense cap dubte. I hi ha un moviment molt gros a nivell ciutadà que crec que tots són conscients d'això de dir el partit polític no me representa, la política no me representa, me sent molt lluny del poder institucional i per tant se molt romp la connexió entre el que és l'administrat i l'administrador. I aquesta és una de les grans obsessions que tenim en el Partit Socialista i que durant tota la legislatura hem treballat per anar canviant formes de fer política dins el propi partit nostre, que a vegades no és fàcil, i vostès ho entendran, no és fàcil canviar les formes de fer dins una estructura tan gran, ni les formes de relacionar-te, ni les formes de prendre les decisions. Però bé, hem arriscat, i jo quan vaig ser elegida secretari general tenia molt clar que havíem d'arriscar molt amb això, perquè era necessari reconnectar amb molts de ciutadans que estan molt decebuts, i jo em pareix molt lògic que estiguin molt decebuts, sobretot en aquesta comunitat autònoma després del que ha passat, i és evident que hi hagi una desconnexió, m'apareix que és de queixó, no? Per tant, nosaltres vàrem canviar en la forma de fer amb algunes qüestions importants, en la forma d'elegir la candidata, en aquest cas, perquè som dona, això també està molt bé, perquè és la primera vegada que el Partit Socialista posa una dona de candidata, no? Que també significa un canvi. Vàrem fer un plantejament de canvi de com ho hem d'elegir, per tant nosaltres vàrem obrir un procés de primàries obertes, que també obrirem a nivell estatal, un procés de primàries, on nosaltres, que som una organització que té 2.500 afiliats, se van apuntar 12.000 persones de fora, per tant van tenir un cens de 15.000 persones i van participar 12.000, un 80% en votació pagant i en votació física, per tant va ser tot un èxit de mobilització de ciutadans que varen voler coparticipar en la presa de decisions de la persona que havia de ser la cara del Partit Socialista i que per tant optava a la presidència dels governs de les Illes Balears. No ens hem aturat aquí, sinó que el nostre programa electoral també l'hem fet d'aquesta forma oberta, l'hem obert la participació a tots els ciutadans que ho han volgut fer i encara està oberta, per tant estan tots vostres convidats a entrar a la nostra pàgina web i seguir posant suggerències en el nostre programa electoral. Varen fer una conferència política on varen participar més de 3.000 persones, per tant jo això m'ho crec i no només ho dic i els explico això perquè vegin que ho he aplicat quan he tingut la responsabilitat de ser la secretària general del partit en aquesta comunitat autònoma. Per tant, aquesta serà la meva forma de governar també, des de la coparticipació a l'hora de prendre les decisions polítiques, a l'hora de la rendició de comptes. Crec que és fonamental que hi hagi una rendició de comptes públiques de qui governa i que per tant sigui avaluable pels ciutadans. Els programes electorals s'han de complir i el que no s'acompleix s'ha de poder explicar i s'ha de debatre obertament. Per tant, jo me compromet que això ho farem de forma anual, de forma clara, de forma pública, en presència meva, per poder explicar com està l'estat de la comunitat autònoma i com s'estan rendint comptes d'aquella feina política que s'està fent, no? Per tant, rendició de comptes, per tant, participació i transparència. Nosaltres hem entrat ja en el Parlament una llei de transparència que el Partit Popular no mos ha donat suport i no s'ha aprovat, però que la tenim negre sobre blanc. És una llei de transparència de les més avançades de tot Espanya, ampliant la que havíem fet de llei de bon govern a la passada legislatura i on explicam tres coses molt fàcils. Una és un govern obert, per tant tot penjat, com més capacitat hi hagi que el ciutadà sàpiga si hi ha un concurs públic, quines empreses se presenten, què diu l'informe del tècnic, tot estarà penjat en xarxa. Aquest és un compromís, a més amb una oficina d'avaluació de lo que és els increments patrimonials dels càrrecs públics, de lo que qui ha de dir qui és compatible o no és compatible, no penjat del govern com està ara, sinó penjat del Parlament de les Illes Balears a través de la Sindicatura de Comptes. Per tant, organisme extern en el poder polític per controlar la gestió política, perquè un dels problemes més greus que tenim és la corrupció, és de les coses que més allunyen en el ciutadà del poder polític. Per tant, nosaltres volem objectiu clar de corrupció zero i de persecució absoluta, i que la persona que s'ha corrompit pagui amb ells la corrupció política. I
a part d'aquesta forma de governar d'aquestes qüestions, nosaltres amb els temes de llistes de la reforma de la llei electoral, el Partit Socialista a nivell estatal ha obert el debat de la possibilitat de resoldre-ho. Segur que això és un tema molt més complicat, perquè és un debat a nivell estatal que necessita el suport de moltes altres formacions polítiques. I després el tercer punt de com elegim les persones que han de governar. I jo vaig fer aquesta proposta públicament perquè és una de les qüestions, i ho he pogut explicar en diferents ocasions d'aquesta legislatura, que a vegades de les que més m'han avergonyit, no? El fet de que puguem pensar que en el que ens jugàvem en aquesta comunitat autònoma, per exemple, en qüestions d'educació, no és que ho vulgui personalitzar, però és que és tan evident que no puc deixar de dir-ho. Clar, no és possible tenir una consellera, en aquest cas, que digui jo d'això no en sé, i ho digui públicament. I quin mèrit tens per ser conseller? No ho sé, igual que qualsevol altre pare de família. Bé, no pots ser conseller d'educació, perquè ens hi jugam el futur no teu ni del teu fill, sinó que ens hi jugam el futur de tota la comunitat autònoma. Per tant, el meu compromís personal és que qualsevol càrrec del meu govern passarà l'examen d'idoneïtat. La llei que tenim en aquest moment aprovada i la nostra diu que si te demanen un grup parlamentari no. La nostra és obligatorietat d'examen d'idoneïtat pública on tothom sàpiga quin mèrit i quines capacitats té la persona que ha de gestionar els recursos públics. No pareix que és el mínim que s'ha de fer quan has de gestionar els recursos de tot, i ho has de fer des del rigor i des de la necessitat de fer bones polítiques, bones iniciatives per revertir l'interès general. Per tant, aquest és el nostre compromís. Jo ho he dit, crec que en el principi vull ser la primera presidenta del govern, però vull governar per transformar allò de la societat que no m'agrada, i no ho transformaré en gent que no sàpiga de cara a gestionar, sinó en gent que tingui els coneixements adequats per poder-ho tirar endavant. Economia i turisme. Llorenç Pou diu que el PIB per càpita balear, no viu només ell, però jo li he copiat, ha passat de ser un 25,6% superior a la mitjana espanyola l'any 2000 a igualar-la al 2014. El PIB per càpita balear mesurat en euros constants ha caigut un 15,7% del 2000 al 2014, quan el PIB per càpita espanyol ha crescut un 6%. Tinc moltes dades, però com que el temps aprenya, passo directament a les nostres propostes. Proposam un acord públic-privat per reduir l'atur, potenciant l'inversió en educació, en cultura, en salut i envelliment, fomentant el creixement del sector agroalimentari i noves tecnologies. Potenciar la lluita contra el frau fiscal. És sabut que l'economia submergida es troba al voltant del 25% del PIB i el frau suposa una pèrdua de recursos públics i un factor de competència deslleial. A Ciutadà no faré comentaris respecte del que llegim cada dia del diari. Fomentar el creixement de les nostres empreses i la seva internacionalització. Està comprovat que les 3.100.000 empreses que hi ha a Espanya, més del 80% són microempreses de menys de 10 empleats, i això no afavoreix l'exportació i la internacionalització. Millorar el model turístic de la nostra comunitat, reconvertint zones turístiques madures, fomentant la col·laboració pública-privada, aconseguint una participació vinculant en la gestió d'esports i aeroports, impulsar una escola d'hostaleria que sigui líder mundial. No entenem des del cicle d'economia que una comunitat líder en temes de serveis no tingui la millor escola d'hostaleria del món. Que sigui un referent mundial. Ens oferim per treballar en aquest sentit, i potenciar el turisme cultural i urbà de la ciutat de Palma. El tema és tot tan llarg que no em sap greu, no podré concretar més. Sí, a veure, temes econòmics. Nosaltres discrepam de que la recuperació econòmica hagi arribat a totes les famílies d'aquesta comunitat autònoma. Nosaltres deim no hi haurà una recuperació econòmica fins que no sigui justa, i per tant fins que superem una xifra que és dramàtica, que són 310.000 ciutadans en aquesta comunitat autònoma en risc d'exclusió social. Aquesta és una xifra que m'apareix molt greu.
CEPA de la setmana passada ens donava 130.000 persones que cerquen feina, dins les quals 55.000 són aturats de llarga durada. Per tant, estem en una situació realment que si se vol penjar una medalla de dir això va fantàstic, jo crec que no. Crec que tenim una situació socialment molt complicada. Econòmicament també complicada, amb problemes derivats exclusius de la crisi econòmica tan visceral que hem viscut i amb problemes estructurals que arrastram dins el nostre model econòmic i que hem d'intentar corregir. Plantejaments de com fer-ho. Nosaltres som defensors, igual que ho deien al principi, en tota la qüestió de defensa dels interessos econòmics d'aquesta comunitat autònoma envers el govern d'Espanya, som defensors d'arribar a un pacte per la competitivitat i per la creació d'ocupació estable i en salaris de qualitat en aquesta comunitat autònoma. I per tant, torna a molt seure, retornar a la cultura dels pactes amb els agents socials i econòmics d'aquestes illes. Em pareix que no és adequat passar una legislatura sencera on els sindicats no hagin entrat en el consolat de la mà, on hi hagi hagut acords entre treballadors i empresaris i per tant retornar a lo que és la normalitat constitucional i la Constitució espanyola dona el lloc que li pertoca en els agents socials i en els agents econòmics, per tant sindicats i associacions empresarials. Per tant, un pacte, una fulla de ruta on establiguem la fulla de ruta econòmica i de reajustament del model econòmic d'aquesta comunitat autònoma. També avaluable, també en rendició de comptes públiques, també en el pressupost i també en les inversions prioritzades allà on pensem que més necessari invertir per poder tenir una economia molt més productiva, perquè hem perdut productivitat d'una forma molt clara en aquesta comunitat autònoma. Som conscients que el nostre motor de creixement és el turisme, i ha de ser, això nosaltres ho tenim clar i ho defensam. Ara hem d'intentar diversificar, perquè el pes industrial que ja tenim ja és gairebé nul, tenim una situació de les empreses que els és molt complicat poder sortir a fora, per tant el nostre plantejament és coincident, hem d'intentar ajudar les empreses a fer-se més grans, adaptar-se a la situació tecnològica actual i hem d'ajudar a la internacionalització de les empreses, i nosaltres creiem que amb un acord amb la Cambra de Comerç, que és una entitat que té gran experiència en termes d'internacionalització, i crec que és molt desaprofitat no fer-ho conjuntament quan hi ha estratègies que quan se fan conjuntes funcionen molt millor. Som absolutament partidaris de tot allò que fa referència a producte de les Illes Balears, donar-li potència i per tant també en tot el sector agroalimentari i d'una forma clara incidir en la millora del sector primari, que està en una situació d'angoixa més que absoluta i per tant de quasi desaparició. Per tenir més recursos, la persecució del frau fiscal, jo estic absolutament d'acord, i per tant tots aquells que fan les coses malament són els que han de ser perseguits i no amnistiar en els que ho fan malament i deixar en mala situació en els que tota la vida han complit en la legalitat. No penso que seria l'absurd de lo que s'hauria d'aconseguir per part del poder públic. I acá, per no ser molt extensa, perquè he dit que tindríem temps i me sap greu, el turisme. Nosaltres, avui que jo he tingut reunions a la Federació Hotelera de Mallorca, que plantejam en el món empresarial turístic una qüestió que m'apareix que és bàsica. En aquest moment tenim una situació complicadíssima, els he de davant les xifres, de precarització laboral extrema, on molta de gent, i sobretot com anant a Silla de Menorca, pensa que està en situació més complicada, tenir temporades turístiques de 3 i de 4 mesos, en contractacions moltes vegades menors de 3 mesos, se fa una rotació de contractes una darrere l'altra, de forma que molts de ciutadans, treballadors, no poden cobrar prestacions els mesos de l'hivern i per tant tenim una situació de després d'angoixa social molt més elevada. Per tant necessitam, com l'aire que respiram, recuperar temporada turística. No és possible que ens conformem en tenir temporades de 3, temporades de 4, temporades de 5 o de 6 mesos. No és possible que ens resignem a que això pugui passar. I jo, el que abans era una temporada normal de 9 mesos, ara és un somni que ningú pot alcançar. I per tant això vol dir que tenim menys treball de qualitat, menys cohesió social i tenim molt més problemes com a comunitat autònoma. Jo deia al principi, on sortim tots junts o no en sortim cap, i crec que això és bastant evident. Per tant, recuperar temporada turística des d'acords público-privats, millorant sens dubte la connectivitat aèria, millorant acords amb turoperadors, però també amb un plantejament molt seriós de cara a l'empresariat de responsabilitat social corporativa i d'assumir que han de ser responsables en poder garantir treballs de qualitat i dignes, en sous dignes i de qualitat, perquè no és possible tenir els treballadors en una situació com estan molts d'ells ara, que estan en una situació de decepció, d'explotació, de situació molt, molt complicada.
I acaba per afegir, nosaltres des del poder públic, si tenim l'opció de governar, també volem apostar d'una forma molt clara pel sector quaternari i el sector quinari, o sigui, tot el que és economia del coneixement, tot el que és recerca, desenvolupament i innovació com a qüestió fonamental per poder créixer d'una forma molt diferent en aquesta comunitat autònoma, i serà l'aposta clau que farem des del govern de les Illes Balears, i el sector quinari, que com vostès saben són tot allò que fa referència a qüestions no tan tangibles però que són fonamentals, com pot ser tota l'economia lligada al tercer sector, fonamental en aquesta comunitat autònoma per garantir drets i per crear llocs de feina, totes la referència en el món de la salut, en el món de la innovació i en el món de la cultura d'una forma important, i ja hi he fet referència abans, però nosaltres creiem que cada euro que invertim en cultura té un retorn social que no és pagable ni comptabilitzable només en qüestió monetària. Una curiositat. Fundació Impulsa, estudi de l'evolució socioeconòmica del model socioeconòmic de les illes. A favor o en contra? Bé, aquest ha estat un acord entre CAE i govern de les Illes Balears, o sigui que nosaltres hem tingut zero informació de moment, per tant, així oficial, no? Extraoficial i per mitjans de comunicació com s'ha de tothom, no? Jo crec que és fonamental, i ho intentaré explicar, que el lideratge d'aquests reajustaments del model econòmic l'ha de dur, crec, l'administració amb agents socials i empresa privada. Això crec que és el que pertoca. Crec que no s'ha concebut en el moment que tocava de la forma que tocava. Aquesta és la meva apreciació inicial. Ara, evidentment, que en aquest cas una organització empresarial com CAT decideix qui tirar endavant una fundació amb el suport públic, està bé, però nosaltres, la nostra aposta serà tornar al CES en aquesta comunitat autònoma, que crec que era un organisme que mai l'hauria de la mort, que garanteix l'Estatut d'Autonomia, com es donava els seus anàlisis conjunturals i estructurals que eren necessaris econòmicament per a aquesta comunitat autònoma. Per tant, hi ha d'haver un referent d'estudi públic amb la implicació de tothom, que era el que garantitzava el CES, i jo crec que també seria bo que entitats com la Cambra de Comerç, que històricament feia els seus estudis de conjuntura, com altres entitats, com el propi Cercle, tirin endavant. Jo crec que, i ho han comentat les persones que han estat les que han decidit tirar endavant aquest plantejament, crec que a mig any d'unes eleccions amb aquest plantejament crec que no era adequat i crec que es necessita convidar a la participació política en termes amplis i també laboral i empresarial en termes molt més amplis dels que s'ha fet. Finalment, innovació i medi ambient. El Cercle proposa assumir l'objectiu 2020 d'inversió en innovació per tal d'arribar com a mínim a la mitjana nacional, impulsar un programa operatiu concret sobre el destí dels fons FEDER destinats a Llagrimar de Masí de les Balears, i que suposa aproximadament uns 150 milions d'euros i que tenim por que estiguin a l'aire. Orientar-se cap a les tecnologies netes més eficients, com ara lumíniques, climatització, modernització de les xarxes de depuració, transport verd a ports i aeroports, gestió de residus fins al seu abocament, una progressiva implantació de les energies renovables i la mobilitat terrestre sostenible. Sobre nosaltres, a dins... No sé si ho tinc. No. Ara. Així, no. Però tu ja l'he votat. Sí. Sí, no l'he votat encara, no? Menys mal. Nosaltres sí que plantejam un pacte per territori en aquesta comunitat autònoma. Jo vaig tenir l'oportunitat, com vostès saben, de ser presidenta del Consell Insular de Mallorca. En aquell moment vam tenir l'oportunitat de modificar el pla territorial insular, que era un acord polític que jo vàrem fer ampli. Vull dir, jo vaig signar, en aquell moment ja era president del Partit Popular, el senyor Bausà, va venir a signar-lo al Consell Insular de Mallorca, vàrem aconseguir eliminar totes les àrees de reconversió territorial que havien estat molt polèmiques, vàrem aconseguir tirar endarrere l'urbanització dels guix, en definitiva amb un plantejament de territori
de no expansió en zones emblemàtiques i no emblemàtiques de la nostra illa, sinó perquè són conscients que els urbanitzables ja no poden créixer més en aquest sentit. Desgraciadament va guanyar les eleccions amb majoria absoluta del Partit Popular i van modificar el pla territorial tot sol, a més via llei en el Parlament, o sigui, furtant les competències en el propi Consell Insular de Mallorca. Jo crec que la política s'ha de fer d'una altra manera i crec que hi ha qüestions que necessiten d'estabilitat i de plantejaments una mica de futur. Per tant, en l'ordenació del territori nosaltres creiem que el valor més preuat que tenim és el paisatge en termes amplis, també el paisatge urbà d'aquestes illes. Per tant, tots som conscients que això és el valor més important que tenim i més cabdal, o serà molt difícil que puguem tenir una situació de seguir visquent del turisme d'una forma adequada com s'interès per part de tothom. Per tant, ordenació del territori, el sòl rústic no ha de ser un espai de plusvalues urbanístiques, sinó que han d'intentar que sigui un espai perquè el sector primari pugui desenvolupar el seu treball i la seva feina, posar en valor tot allò que és patrimoni arqueològic, patrimoni natural, patrimoni cultural, patrimoni propi d'aquestes illes. La nostra obsessió en aquell moment en el Consell Insular va ser aconseguir que la Serra de Tramuntana fos patrimoni de l'humanitat, precisament per mostrar-nos en el món una de les coses més meravelloses que encara tenim. Desgraciadament, que no s'ha gestionat bé l'ús d'aquesta marca d'excel·lent qualitat que dona les Illes Balears. I tot això ha d'anar acompanyat, sense cap dubte, perquè un territori fràgil com el nostre pugui ser sostenible i pugui tenir garanties de futur, en el principi que tot el tema energètic és fonamental. Per tant, nosaltres defensam un plantejament energètic diferent a nivell estatal, de forma que puguem baixar sobre quines tarifes a nivell d'energia. L'altre dia estava amb els pagesos de la Pobla i li surt perquè ells tenen un plantejament que necessiten per l'agricultura intensiva que se fa a la nostra illa, el plantejament que necessites poques hores però molta potència contractada i potser li surt de 300 o 400 euros mensuals, de forma que és impossible poder tirar endavant el sector primari. Què s'està fent? S'estan tornant en el motor de gasoil, o sigui, tot el contrari del que hauríem d'estar treballant amb uns plantejaments de futur, d'energies renovables, d'energies més netes. O sigui, estem tornant en el contrari perquè no se pot assumir el cost econòmic que això ens suposa. Per tant, sí a les energies renovables, sí en els plantejaments de més eficiència en moltes qüestions lligades a l'elèctrica. Per exemple, nosaltres som partidaris de fer un plantejament de promoció del vehicle elèctric. De fet, a la Serra de Tramuntana tenim un plantejament de transport públic amb microbusos elèctrics per poder donar servei a tota la serra. En definitiva, apostar per això. Duim en el programa l'aposta que els edificis públics siguin subministrats per energies renovables, que serien inversions també en sectors estratègics. Ja anem enrere en el que és l'eficiència energètica dels edificis, i això també necessita un plantejament d'un pla econòmic per poder donar suport als edificis de vivendes a poder-se convertir en eficients en temes energètics. I amb el tema de residus estem totalment d'acord, tot i que el tema de residus jo crec que mereixeria com una conferència pròpia per tema perquè és altament complicat, però sí que si nosaltres volem ser punters en moltes coses, jo crec que les qüestions mediambientals han de ser segell d'aquesta comunitat autònoma, i l'abocament zero jo crec que és una fita possible que necessita de millor gestió de totes aquestes qüestions. I després no sé si mereix alguna cosa així important en temes territorials, si ara fórem a obrir... Hi ha tot el tema, però no és tan territorial, però sí que mereix en temes estratègics d'economia, tot el tema de lo que és la gestió d'AENA, la gestió dels ports de les Illes Balears, que són llocs estratègics econòmicament parlant, igual que les no ampliacions de port com es desmolinat. En definitiva, crec que és prou coneguda la posició del Partit Socialista. Gràcies, Francina. Realment era difícil, però en una hora i quart volien donar un temps perquè els membres de cercle i els assistents poguessin intervenir. Era difícil estar una hora i quart tratant tants temes i sense comprometre en grans coses. Enhorabona, perquè era realment difícil. Preguntes per part del públic. Andreu Grimal. Que si bon vespre, dues preguntes breus de culturisme.
Fa unes setmanes per mi van dir que renunciaries les aplicacions d'ecotaxa si també s'aplicaria l'ecotaxa si no s'aconseguia la millora del finançament. Personalment no entenc que pugui renunciar a un volum tan important d'ingressos que no repercuteix en la pressió fiscal de la ciutadania local i que s'ha demostrat que no perjudica arribar a turistes com hem vist a informes recents. I segon, m'agradaria conèixer l'opinió del Partit Socialista damunt la creació d'una companyia aèria pròpia a Balears en capital públic privat. Gràcies. Bé, a veure, el Partit Socialista el que duen el programa electoral és com a objectius prioritaris de búsqueda de finançament, i el primer que he explicat és el tema de finançament del govern de l'Estat, de justícia, no? I també hi ha qüestions de finançament europeu que no n'hem parlat aquí, però crec que també duim el programa electoral. I en quant a un possible impost d'estades turístiques, nosaltres sempre hem dit que el tenim a damunt la taula, és una possibilitat de tirar endavant després de les eleccions i tenim l'opció de governar, un impost d'estades turístiques que hauria de ser finalista en quant a les qüestions que ens semblen més importants, que és recuperar temporada turística, que és qualitat en el treball, que és creació de producte turística i promoció de producte turístic. Sense cap dubte aquest és un plantejament finalista, i després també a discutir també d'una forma àmplia el que podria ser el tema de com se recapta aquest possible hipotètic impost d'estades turístiques. La nostra primera idea, quan varen governar el pacte de progrés que va ser el que va fixar aquell impost, era cobrar-lo via les entrades, ports i aeroports. És vera que jurídicament ho estem estudiant perquè és un tema complex, el tema de residents, i per tant no és tan fàcil ni és tan lleugera l'explicació pública de que bé, això hi cobrem a l'aeroport o l'esport, ja ens agradaria, però que no és tan fàcil. Totes les seves complicacions, perquè després els residents s'haurien de veure sotmesos en aquest pagament, perquè si no es permet lliure circulació. En definitiva, nosaltres jurídicament estem estudiant fórmules que pugui fer viable el no renunciar a una possible entrada de més recursos per finalitat turística i empresa de decisió compartida a on s'hauria de prioritzar aquests recursos, no? Però sí que és cert que en el nostre programa electoral ho duim el condicional amb el plantejament de millora de finançament. I quan a la companyia aèria he dit que era una proposta d'un grup polític. Nosaltres no coneixem els estudis que hagin pogut fer per saber la viabilitat o no d'una companyia aèria pública o privada, i vaig entendre, però clar, això ho vaig entendre a través del mitjà de comunicació perquè no entenc més opinió, que era per traslladar no només interilles sinó el turisme estranger. Jo crec que això és altament dificultós per dur a terme de l'administració pública. De totes formes, estaríem encantats d'estudiar qualsevol proposta, però sincerament crec que és molt agosarat pensar que podem fer una companyia pública que competirem amb les grans companyies a nivell internacional per dur turisme estranger a les èpoques d'hivern. Me pareix agosarat, però no tinc més informació tampoc que la que he vist en el mitjà de comunicació. Roger. Bones tardes a tots. I estic encantat, senyora Jonsina Bongal, d'haver sentit les seves opinions, sobretot, però especialment sobre educació, perquè té història que no ho sentia. Efectivament, jo no sé programes, no som un analista de programes i més electoral no de moment. M'acus que no ho sigui. Però, efectivament, les persones que vostès han posat per tant governat són immillorables. Des d'en Gabilondo, a nivell estatal, que va proposar un pacte extraordinari, que encara no sé per què no se va cercar, va ser conseller. N'Andreu Crespí, a la preautonomia, si hi ha una persona que se mereix un reconeixement, és d'Andreu Crespí i Plaça. A l'autonomia, el senyor Tomeu Llinàs, un gran conseller. I bé, i ara he vist dins les seves llistes, i ho tinc que dir, i m'he sentit molt afalagat de que hi ha també en l'educació una persona que crec que és el més vàlid, el més fiable que tenim en aquestes illes. I no ho dic per amistat justa, sinó objectivament. Perquè, entre altres coses, és l'únic que ha fet un diagnòstic. Un diagnòstic, no un, sinó des de fa anys infinits. Fa un diagnòstic de l'ensenyament d'aquesta comunitat. L'únic que ha fet un diagnòstic. El senyor Martí Mare. I ara tres observacions, per si us vol comentar. Una, el president ha citat en Jaume Sureda. En Jaume Sureda, entre altres enquestes que va fer
va demanar el professorat d'aquí, de les Illes Balears. Bueno, quin és el problema més gros que teniu? L'obstacle més gros que teniu per la feina quotidiana? Què és la trava més grossa? El 78% dels mestres diuen l'administració educativa. Punt. En la financiació, no diré si són 3 punts respecte al PIB, a Europa estan en 7, etc. No? Però sí que me va quedar l'atenció una declaració del ministre d'Hisenda, el senyor Montoro, no penso, que deia que nosotros reconocemos el maltrato que hemos dado a las Islas Baleares en el reparto autonómico. Punt. Tercera observació. En un xic, no sé quantos, en fi, de fora d'aquí, han fet també una investigació, una recerca, de veure la tecnologia, recursos tecnològics, sobretot de l'escola pública. Resulta que, al final, surt un comentari. Surten més coses, però no sé breu. Un comentari que diu: els professors de la pública de Balears, per arribar al nivell dels altres comunitats, han de fer el doble d'esforç, perquè no tenen recursos tecnològics suficients. I res més. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Jo ja els he dit que volia fer un govern dels millors i per això ja he fet una llista per governar. I per tant el meu criteri a l'hora d'elegir les persones a la llista que m'acompanya ha estat un criteri de gent que en cada una de les àrees sàpiga perfectament de què parla i que pugui dibuixar, i per tant estic encantada que li agradi matemàtica, que a mi també m'agrada molt i estic molt contenta que m'acompanyi. A veure, no sé si ho han dit o si ho han llegit, però una de les qüestions a dins el pacte per l'educació i a dins el plantejament que nosaltres fem en el programa electoral és que efectivament la Conselleria d'Educació ha de ser una conselleria que se dediqui a l'administració educativa, no que els docents se'n vagin a la Conselleria d'Educativa i li lleven docents de les escoles. Això és un plantejament clar. Nosaltres i crec que amb això tothom s'haurà equivocat, la politització de la conselleria segons quin nivell no és adequada per després poder prendre les decisions i poder ser àgil en la presa de decisions. Per tant, aquest és un plantejament que tenim i la Conselleria d'Educació ha d'estar en el servei de que els centres, de que la seva autonomia puguin gestionar bé totes les competències educatives. I jo li deia abans la inspecció de treball, la inspecció de treball s'ha de dedicar al que s'ha de dedicar i l'hem de reforçar perquè han llevat molt de personal durant aquesta legislatura i la Conselleria d'Educació ha de tenir les funcions d'avaluació, de centres d'ajuda, de suport de salut, però no hem de mesclar una cosa amb l'altra, que és el que no funciona. Del maltracte financer estic absolutament d'acord. Jo que me diguin que ens han maltractat encara em sap més greu, perquè si ho saben i ens ho fan i no ho arreglen encara me sent com a més humiliada, no sé. Però el plantejament no m'acaba d'agradar. I després, en quant a recursos a la pública, és evident que en manquen molts. Jo he parlat de les infraestructures educatives, és una situació, jo durant 4 anys m'he passejat per moltes escoles públiques d'aquestes illes i la veritat és que des d'infraestructura bàsica, des que te caigui un sostre, com va passar l'altre dia a Sainamoll, a Palma, que tinguis una situació de molts de llocs sense calefacció, sense unes qüestions que són absolutament mínimes, que vostès se passegin i vagin a veure com estan els vàters o com estan els menjadors, és una situació que tu dius, bueno, no competim en igualtat de condicions i aquesta és una realitat objectiva que no ens poden permetre. Si ja on anem amb els recursos tecnològics ja és un abisme. Lluís Queques. Sí, bueno, també és d'educació, veig que nosaltres estem molt preocupats per la qüestió de l'educació, perquè consideram que els nens observats no tenir accés a una educació de qualitat és totalment injust, perquè condiciona totalment el seu futur, no? Aquí pensant que s'ha d'educar. Ara vaig llegir un estudi d'un professor de Harvard que va estudiar a l'escola pública americana i que estava obsessionat en la millorança de l'escola pública. I aquest senyor va fer un estudi que era bàsicament de Washington i Nova York per veure quin percentatge d'alumnes d'escoles públiques arribava a la universitat. I hi havia una dispersió brutal. Hi havia d'escoles que havia arribat només un 2 o un 3% i altres que tenien aquest 50%. I va començar a analitzar per què això.
I és perquè no depenia si estava en un barri, el barri era obra, o que va arribar a la conclusió que estava condicionant bàsicament per la gerència de l'escola i els professors, pel nivell de compromís. I això creava una angoixa a les famílies de que bàsicament en funció del barri on vivien, si resulta que en el barri hi havia una escola pública de qualitat, doncs la família estava còmoda, però els que no tenien accés perquè estaven condicionats en aquesta escola, doncs hi havia una sensació d'angoixa brutal, sobretot que la família dels consells que tenien nens en capacitat, no? O sigui, i el diagnòstic d'aquesta persona era què és? O sigui, falta de gestió i falta selecció, possibilitat d'estudiar, que l'equip de gestió estudiés els professors motivats en coneixement adequat per això, no? Si el Partit Socialista governa, tenint en compte que, clar, les dades objectives és que tenim un 32% de fracàs escolar, no? És una xifra molt preocupant, no? Pensa que el que nosaltres demanem des del segle, transparència, ràtios públics per conèixer i per actuar, no? Aquesta autonomia de gestió que pensant que ha de tenir l'escola i capacitat per estudiar en els professors que tenen compromís, això serà una prioritat. O sigui, i després, que antes no li ha donat, el de l'escola d'hostaleria, no? Nosaltres també, com ha dit el nostre president, pensant que l'escola d'hostaleria tenim un sector líder mundial, doncs tindria que estar també, a més, hauria professors amb un coneixement pràctic, no teòric, per trobar aquestes classes, no? Han xerrat en les universitats, perquè nosaltres som així boioscuts que sempre intentem millorar, no? I ens diuen, és que no són de nosaltres. I també la resposta de la universitat diu que nosaltres estem per una espècie de consorci públic-privat, o sigui, perquè clar, serà una prioritat també posar un objectiu i una gestió professional també perquè sigui una referència, per almenys europea, a la nostra escola d'hostaleria. A veure, en els temes que plantejaves, Lluís, dels equips directius i de com han de retornar la confiança i per tant el compromís de tots els equips docents i dins els docents o dins el món dels equips directius, clar que sí que és la nostra prioritat, no? Tots som conscients que, i a més això paradoxalment, no? Allà on hi ha equips directius i professorat i claustres més innovadors que van en projectes educatius molt més avançats, jo que sé, des d'escoles que ja fan les classes sense llibres i tenen altres sistemes, a gent que ho fa des d'un punt de vista d'implicació molt directa en les famílies. O sigui, aquella gent que és més innovadora, que cerca la forma d'educació molt més lligada a la personalització del propi alumne que té, perquè no tots els alumnes són iguals dins una aula, ni tothom se'l pot tractar igual i que per tant és capaç de diferenciar més. Paradoxalment són els que més rendiment escolar treuen els seus alumnes, però són els que menys ho tenen de la conselleria, perquè efectivament una de les qüestions que passa és l'excessiva burocratització que se'ls exigeix en els equips directius. Fa poc estava el director de primària de l'Aró i ell me deia, jo per dedicar-me a les qüestions per les que he estudiat i per la meva passió, que és la docència i que està, me dedico tot el dia a enviar paperets i paperets a la Conselleria d'Educació de coses vàries i diverses. Per tant, s'aposta per l'autonomia del centre, pels projectes més innovadors, per el seguiment quasi més individual del propi alumne i per treure a cada un tot el seu màxim de competències. I no me preocupa tant la nota final que se li dona a un alumne, sinó el coneixement que adquireix i la conformació de ciutadans crítics, que és el que realment necessita fer el sistema educatiu. I afegeix, no només lligat que puguin fer cursar estudis superiors, que també és molt important i que nosaltres tenim un nombre baix d'estudiants universitaris en aquesta comunitat autònoma, per tant, el plantejament de reforçament de les universitats, sense cap dubte, però també del reforçament i de la dignificació del paper de la formació professional, que moltes vegades està molt mal vista, no ben valorada socialment, i que jo crec que necessita un reforç social també des del públic, perquè és un espai importantíssim de coneixement i després de treball molt digne i molt necessari en aquesta comunitat autònoma.
Aquests són els plantejaments i en el reforçament de l'escola d'hostaleria estem absolutament d'acord. No pareix lògic que nosaltres que tenim les empreses turístiques punteres, que exportant know-how turístic per tot el món, no serem capaços de que la nostra escola pública sigui la referent. I per tant jo també li he fet aquesta reflexió no només en el món públic sinó en el món privat. També és important que el sector empresarial potent en aquesta comunitat autònoma en el món turístic faci una reflexió de que és necessari apostar per l'escola pública d'hostaleria en aquesta comunitat autònoma. Em pareix fonamental. En Simón Vidal Barceló estaria disposat personalment a implicar-se, perquè li van preguntar, la mateixa pregunta li van fer ell. Vull dir que... Doncs perfecte. Confluïm. Doncs perfecte, ja l'aniré a veure. Manel Penella. Sí. Volia insistir en el tema d'educació, precisament per remarcar lo complicat que és el que tenim per davant. Efectivament, com deia en Tomeu, el Partit Socialista ha tingut gent molt bona. En aquesta legislatura anterior va tenir 2 consellers, això no va ser tan bo. I el que volia dir amb això és que tenint gent tan bona no varen aconseguir canviar la cultura dels centres, cosa tan important. I sobretot, no tant com a crítica com per allò que ens espera. Òbviament, a tall de mostra, l'OES, la llei que havia fet el Partit Socialista, deia que hauria avaluació de professorat, llei de l'any 2006, i s'incentivaria professionalment, econòmicament, segons l'implicació. No s'ha de fer res, ni aquella legislatura ni la següent. No vull parlar dels professors, més dels centres, perquè trobo que és complicat tenir professors. I vull indicar que no basta, amb això que s'ha dit, de tenir gent molt bona, tot que estic molt satisfet de com ha quedat recollit en el programa del Partit Socialista tot el sistema educatiu, sinó vull fer esment i insistir en que fa falta un canvi cultural. Els centres no s'avaluen, els centres i el professorat no té aquesta mentalitat i per tant no ens basten les paraules, ja les hem escrites inclús 10 anys abans i no les hem aplicat. Confio plenament en la gent, perquè me consta que tenim un bon equip, però vull remarcar que hem de fer coses d'una altra manera, no petites coses, coses molt importants. Per tant, no basta en dir el que hem dit, sinó que, i confio en la gent, però que hem de canviar de manera potent, perquè ho hem tingut escrit i no ho hem aplicat. Manel, jo estic totalment d'acord. Jo he dit, he intentat posar en valor allò que hem fet bé, no el que hem fet malament tampoc. No és qüestió de com us ho diguem nosaltres mateixos, no seria una bona campanya electoral, no? Però sí que som conscients que no tot ho hem fet bé quan hem governat. També t'he dit una altra cosa, que no haver-ho fet tan bé i haver governat te dona l'experiència d'haver pres els errors. Crec que això també ho tenim, no? Som un partit que jo deia tenir molta història, hem pogut governar Espanya, en aquesta comunitat autònoma hem pogut governar en 2 ocasions, és veritat que amb dificultats sempre, i és veritat també que hem pogut tirar endavant projectes molt engrescadors i algunes coses doncs no, i algunes coses les hem fet malament i hem pogut avaluar que no les tornaríem a fer i plantejar un projecte electoral en canvis de coses de respecte a lo que fèiem, respecte a lo que volem fer, no? Per tant jo crec que això també pot donar la tranquil·litat i la confiança en els ciutadans, a dir, no, escolta, és que és un partit seriós, un partit que sap de lo que parla, que ho ha fet, que posa gent preparada per poder tirar endavant projectes de canvis, perquè aquesta comunitat autònoma necessita molt de canvis, sense cap dubte, no? Jo crec que hem de tenir molta valentia perquè necessitem canvis per posar-nos al dia, i en el món educatiu també, sense cap dubte, i és vera que necessitem el plantejament d'avaluació, que necessitem el plantejament que hem parlat abans i que hem pogut discutir, i a mi me preocupa també el plantejament de recuperar l'il·lusió i la confiança de tota la comunitat educativa i de veure amb il·lusió un nou projecte educatiu per a aquesta comunitat autònoma, que és una qüestió que deim aviat, però que jo som conscient que això és molt, molt, molt difícil, perquè el nivell de crispació, el nivell d'enfado que hi ha hagut durant aquesta legislatura, el nivell de brega dins els propis centres escolars, això no ajuda a que tothom després se posi les piles amb una línia de treball conjunt i de treball comunitari. Per tant, nosaltres som molt conscients que haurem de fer molta feina amb aquest retorn de la confiança, amb aquest retorn del paper del personal docent de la comunitat educativa i dels no docents de la comunitat educativa, i que efectivament haurem de canviar moltes coses, i que també crec que una forma de governar diferent, com que també jo
si tens l'oportunitat la practicaré, crec que també ajudarà a la complicitat, en el pacte i a la capacitat de que ens posen d'acord en cap a on volem anar. Sí. Aquí en el cercle estem preocupats, insistint en els temes de que una gestió no ens interessa que no existeixi una gestió a curt plaç, no existeixi una gestió perquè s'ha demostrat que cada 4 anys se canvien els esquemes d'educació, de salut. Una gestió a més llarg plaç requereix una determinada política, no tant de pactes de govern, que també, sinó una determinada política de posar-se d'acord en certes coses bàsiques. Això resa per govern i per l'oposició. No se trata, moltes vegades tenim la impressió que els partits juguen un màrqueting polític quan si fossin Coca-Cola i Pepsi-Cola. Si la Coca-Cola diu que es vol prendre Coca-Cola de matí, la Pepsi-Cola diu que s'ho baixa. Perquè això pareix que dona vots. El manco l'ha donat fins ara. A nosaltres ens preocupa molt el fet que se puguin arribar a pactes no només de govern, sinó també a consensos respecte de que ens enterem de que si no el model no té sortida. I només un exemple. Tots els que han estat fervents defensors de l'austeritat durant aquesta crisi i han impulsat una política de dèficit zero, de reducció de dèficit pressupostari i de zona deute, tots han dit que això era el menor dels mals, que no volien retear, però que tocava retear. Si un no vol retear, si un vol un estat del benestar, necessita ingressos públics. L'estat del benestar no surt d'allà. Els ingressos públics surten o bé dels imposts o bé de la deuta. O ens endeutam o aconseguim activitat econòmica suficient com per tenir ingressos públics. Si molt ens temem que aquests models que els explicau tot el partit estàticament, és a dir, farem això i farem això i farem això, clar, doncs per on començam? Perquè podem començar a llevar les reteades i de bon traiem els altres per llevar les reteades, que és primer l'activitat, la reteada, si no hi ha un pacte, si no hi ha una visió de que s'ha de fer feina conjuntament, és molt difícil. Crec que és molt difícil tornar a ser Coca-Cola i Pepsi-Cola. Fins a quin punt serien les línies vermelles i verdes de pactes tant de govern com de consensos? Jo crec que avui Escaix ho ha explicat i ho ha explicat durant tota la legislatura i jo som favorable a grans consensos socials i de país. Jo crec que hi ha grans consensos que han de fer no només amb els partits polítics, que és lo de menys, a la societat, i per això jo he defensat un pacte per la competitivitat i l'ocupació, per això jo defens entre el poder públic i la societat civil. És vera que seria molt bo que inclouria totes les formacions polítiques en segons quines qüestions, però en segons quines qüestions jo també som molt realista. El Partit Popular i nosaltres en moltes qüestions som com l'aigua i sòlid i és molt complicat, i perquè pensant diferent, el que pensant diferent és molt difícil que podem plantejar uns acords de segon quin estil. També és cert que, per exemple, jo he governat el Consell Insular de Mallorca a minoria i he arribat a acords amb el Partit Popular, a molts. El del Pla Territorial, i he posat com a exemple, avui des capvespre, és vera que era Jaume Font, perdó, del Consell Insular, i no era el mateix partit, però bé, la veritat és que era el mateix partit, no? Jo som una persona que pens que quan comences a governar i tens l'oportunitat de governar els ciutadans, 4 anys són pocs, per això 4 anys tampoc no te donen per establir tot un sistema, però el sistema democràtic que tenim, quan tu entres no és qüestió de desfer tot el que hi havia. Això no és qüestió d'això. Tu entres a governar en l'herència de coses ben fetes i coses mal fetes, i se tracta de construir a partir del que hi ha. I el que existeix i està ben fet no és qüestió de tirar-ho a baix perquè ho va fer un altre partit polític, que crec que ha estat una de les grans perdicions que han tingut. Jo crec que això no se tracta d'això, se tracta de recollir el que funciona, mantenir-ho, i el que creus ja és per plantejar, transformar i canviar amb valentia, perquè crec que per això ens voten, per això explicar un projecte electoral i per això demanem el suport dels ciutadans i ciutadans. Per tant, aquest és el meu plantejament, però ho ha estat sempre, i ha estat la meva forma de fer.
Jo ho he fet quan he governat i quan he estat a l'oposició ho he intentat fer, però jo li puc explicar avui aquí. Jo no he tingut ni una vegada la possibilitat que el president Bauzá m'hagi cridat per parlar de qualsevol tema d'aquesta comunitat important. Que si no t'asseus a una taula i no parles, és impossible arribar a un acord. És impossible, meridianament impossible. Aquesta és la situació que hem viscut en aquesta legislatura. No és que no hi hagi hagut un acord social, no és que tampoc el món polític no ens han convidat a parlar de cap tema important per aquestes illes. Jo he demanat reunions i senzillament no se mos han plantejat. Per tant, el meu modus operandi és diferent. Jo crec que nosaltres hem de respondre a un projecte electoral que és el que defensam, l'hem d'intentar consensuar i pactar amb la societat, que és amb qui jo me comprometes, amb els ciutadans, que els puc mirar cara a cara i explicar-li jo vull la vostra confiança per fer això, i a partir d'aquí rendi comptes del que faig. Doncs el Partit Popular ja prendrà les decisions que trobarà oportunes prendre, no és el meu problema, vaja. Si tu acabes preguntes. Yo quisiera saber, Partido Socialista, si era el gobierno, si va a continuar con la ley agraria o la va a cambiar nada más llegar. Es una ley que entendemos que es muy importante, lo entiendo personalmente, que es muy importante, que está siendo un revulsivo para el campo mallorquín, para los propietarios de fincas rústicas, ¿no? Y hay pues un poco pues, la preocupación de qué va a pasar con la ley agraria. Una segunda pregunta muy directa o muy concreta es qué planteamiento tiene el Partido Socialista con todo el tema de las viviendas vacacionales. Y haciendo un cambio de tercio, y termino, ¿cuál es el planteamiento del Partido Socialista con el tema de la fiesta de los toros? Si va a ir en contra, si va a propiciar Mallorca en Cataluña, ¿cuál es el planteamiento del Partido Socialista? A veure, la llei agrària, el Partit Socialista ha plantejat la nostra posició de la llei agrària. Hi ha algunes coses que hem estat d'acord i algunes altres que no. Amb què no estem d'acord? En convertir el camp en un lloc on el propietari, que entenc que alguns estiguin d'acord, hi pugui treure plusvalues urbanístiques, o sigui, urbanitzar el camp. Això no hi estem d'acord. Crec que el paisatge és fonamental mantenir el sector primari i donar-li les possibilitats en el sector primari. Jo he parlat també molt de pagesos i molt de ramaders. Necessitant consagrar el sector ramader, que no és a dins la llei agrària, com a sector estratègic, i el sector primari en termes amples, també de la pesca, que necessiten suport en règim especial. Un pagès cada 2 pinso de la península, que és el que passa ara, i ha de pagar el transport, no és competitiu. Un pagès que està pagant l'energia, que no es preu que l'està pagant, no és competitiu. I això no li arregla la llei agrària. La llei agrària el que li arregla és aquell que vol urbanitzar el camp i pot treure una plusvalua urbanística. Crec que és un mal concepte de si volem realment tenir un paisatge protegit i que ens doni garanties de seguir sent unes illes que puguin viure en residències de fora del món turístic. Perquè jo quan me'n vaig a les files turístiques, com vostè, segurament veig que el que se mostra els camps del Pla de Mallorca, veig que el que se mostra és la Serra de Tramuntana, veig que el que se mostra és això, per atreure. I després veig que qui ho cuida és un altre, que no té cap benefici de lo que genera el món turístic. Per tant, jo crec que hem de girar i que els pagès li hem de poder garantir que faci de pagès i necessita ajuda perquè modernitzin les seues fórmules de producció, necessitant valentia per canviar segons quins productes agrícoles que estem cultivant i que ja no són competitius al lloc i que per tant necessitem fer un plantejament seriós, necessitem fer un plantejament perquè les subvencions europees acabaran, perquè hi ha un plantejament diferent de lo que és la PAC agrària i aquí no s'ha plantejat clar en els pagesos i en els ramaders que això s'ha acabat, per exemple tot el tema de la quota lletera. Per tant, o som capaços d'explicar la veritat i de que ajudar el sector primari a que se modernitzi, a que s'adequi a la realitat vigent del món competitiu i globalitzat europeu en termes agraris, en termes primaris, o realment estem fent un flac favor en el sector primari. A lo millor ajudant algun propietari a que tregui alguna plusvalua urbanística. No és el que nosaltres ens interessa. Per tant, sí, canviarem la llei agrària en les qüestions aquestes que ens pareixen que són clares i que són de suport a que un pagès pugui fer de pagès, a formar gent perquè vulgui ser pagesa i ajudar en el ramader que pugui fer ramader i en el pescador que pugui pescar. Aquest és el plantejament que nosaltres fem. Vivendes vacacionals.
és un producte turístic que existeix, és una realitat objectiva. Jo això també ho he explicat en els empresaris hotelers. M'han explicat moltes vegades, escolta, és tot inclòs, no és que el vulguem, però és que és un producte que se demanda per part dels turistes. Val. També se demanda un lloguer vacacional, és una realitat per tot el món. Tothom ja avui en dia se pot fer les seves vacances des de casa seva i tria si vol anar a un apartament, si vol anar a una casa o si vol anar a un hotel. Per tant, és un sector d'allotjament que existeix com a producte turístic. Quin és el nostre plantejament? Regulador. Nosaltres volem que hi hagi una regulació clara. Ara s'ha fet alguna cosa via la general turística amb el reglament. Vostès saben que inclús van arribar a dir que se podria permetre, si havia de donar permís als veïnats, això va figurar a un reglament, que m'apareix a mi que això de seguretat jurídica no té res. Bé, i al final hi ha aquesta cosa i queda el buit dels plurifamiliars, perquè tot l'altre va via l'AU, i l'AU és llei estatal i per tant és absolutament legal. Hi ha el problema de la comercialització dels plurifamiliars, això és el que està en qüestió realment, perquè tot l'altre és legal via llei estatal. Nosaltres creiem que s'ha de regular el plurifamiliar, creiem que hi ha d'haver estàndards de qualitat si se vol fer lloguer vacacional en el plurifamiliar, creiem que no tot ha de ser possible, susceptible de ser lloguer vacacional. Ara, els qui ho sigui l'han de tenir clar, l'han de tenir fitxat, ha de pagar els imposts, ha de ser legal i per tant ha d'aflorar, i això és el nostre plantejament, que si existeix molt bé, que és una oferta que segons quins llocs també d'un turisme que en els municipis li dona vida, i això també és una realitat que la tenim, i que per tant l'hem de regularitzar des dels estàndards de qualitat i no tot pot ser susceptible de ser convertit a nivell de vacacional. I el que preocupa per exercer la patronal hotelera és el fet de dir que alguns promotors immobiliaris que varen construir molt a les èpoques de bombolla immobiliària puguin reconvertir tot el seu edifici a nivell vacacional. I això no és el nostre plantejament i molt manco, però sí que és el plantejament de dir, escolta, el producte turístic que s'ha de poder donar s'ha de poder donar. Quan a l'estores, el PSOE, que jo sàpiga, a nivell de Balear no dic res en el programa electoral, si vol saber la meva opinió, jo som defensora dels animals i antitaurina, però és una posició personal. Lluís Pinyas, la darrera pregunta. Tres coses molt concretes, dues d'un món que m'interessa. Si hi ha petició, universitat privada a la pròxima legislatura, sí o no? Segona pregunta. Facultat de Medicina, sí o no? I tercera, encara que a l'anterior resposta ja l'ha contestada bastant, segons com vinguin els resultats electorals, no hi haurà unes majories molt clares. Vist que tothom ha parlat de pactes, el PSOE estaria dispost a seure-se amb el Partit Popular per fer un gran pacte d'estat els pròxims 4 o 8 anys? A veure, universitat privada sí o no? Nosaltres no tenim res a dir que vinguin universitats privades en aquesta comunitat autònoma. A mi m'interessa més que s'inverteixi en una universitat que no que s'inverteixi en un parc temàtic. Em crec que dona més valor afegit. Ara bé, el projecte d'universitat privada que jo conec contemplava els estudis de grau de Medicina. I crec que seria imperdonable que se facultés una universitat privada en aquesta comunitat autònoma amb estudis de grau de Medicina privats, perquè impediria que hi hagués uns estudis de grau de Medicina públics, que crec que és el que hauria de succeir en aquesta comunitat autònoma. Nosaltres duim en el nostre programa electoral els estudis de Medicina a dins la Universitat depenent de la Universitat de les Illes Balears, a dins l'Hospital de Son Espases. Crec que és una oportunitat que a vegades penso que arriben tard i, com vostès saben, si s'acceleràs una universitat privada d'estudis de grau, impedeix que després hi hagi una de pública, l'Hospital Universitari només en tenim un, que són Espases, i que només pot ubicar uns estudis. I per tant, jo no som ferma defensora de que ha de ser uns estudis de grau de Medicina públics. Tot l'altre, desplantejament urbanístic i tot això, tenc molt que dir, però crec que no els temes de concepte que me demanava, i per tant, de concepte és aquest. Perquè, a més, crec que abans hem parlat així aviat del creixement econòmic relacionat amb el món salut,
necessitem plantejaments seriosos de recerca i desenvolupament en temes de salut, perquè això també pot crear llocs de feina de qualitat i crec que és una necessitat per l'Institut de Recerca que tenim en aquesta comunitat autònoma, la Societat de l'Estat, un institut públic, poder tenir estudis de grau per poder aprofundir en tot allò que és recerca i coneixement en el món de la salut. Per tant, fer-me defensora dels estudis de grau de Medicina. I la tercera pregunta, el tema dels pactes. Nosaltres no pactarem amb el Partit Popular. Jo ho he dit molt clar, li he dit en embolsar clarament, ell m'ho ha demanat ara un pacte a través dels mitjans de comunicació, m'ha parit molt poc seriós, perquè si jo els he contat la meva experiència personal, que en 4 anys no m'ha cridat ni una vegada per parlar de tu a tu, després sentir a través d'un mitjà de comunicació que diu que vol pactar amb el PSOE, m'apareix que és una forma de fer política nefasta, que és tergiversar la realitat, que és enganar la ciutadania i que és voler confondre, no? Nosaltres tenim un projecte que és alternatiu en el que ha plantejat el Partit Popular. Per tant, nosaltres defensam el nostre projecte electoral, que res té a veure amb el que ha fet, no diré el que ha dit, el que ha fet el Partit Popular quan ha governat. Bé, per saber què és, Francina, moltes gràcies, i gràcies sobretot de vosaltres. 2 hores no s'han fet llargues. Haguéssim pogut tractar molt més temes, és vera, però això no haurà de saber greu, perquè és millor tractar el que es tracta i no passar pena del que hauríem pogut tractar. Gràcies, una oferta. Dins el cercle d'economia, òbviament, hi ha socis d'una ideologia i socis d'una altra ideologia. Però el cercle com a tal intentam, fort i no em moguis, ser fidels a una independència política i econòmica. Agraeixo molt que tots els partits polítics abans de dia 24 estiguin en nosaltres. La nostra oferta és que després del dia 24 el cercle està aquí i està per defensar els interessos dels ciutadans de les Illes Balears. Comptau amb nosaltres. Tant l'oposició com des del govern volem participar, volem fer un seguiment, no volem controlar el govern, ni volem ni podríem, però sí que volem participar. Com a societat volem comprometre'ns en que realment aquesta societat visqui millor. I per tant, vos demanam que puguem participar després de les eleccions. Moltes gràcies per estar.